més de comercial o laboral, encara que Barcelona té, per exemple, la seva empresa de representació, i Mallorca, que és que seva, jo crec que és molt merescut. N'hi ha un que no el té, n'hi ha una que no el té, perquè n'hi va que no el van votar, però bueno... Protocol molt estricte, que ell se vota per fer una foto amb totes les... Vall de Vot, tota l'organització que hi ha. Això és la fibra. Això és Rafael. Això és en Rafael, o sigui... És que... En Tomeu ho sap, quan tu coneixes els esportistes d'èlit, és el que ha aconseguit en Rafael. Jo ho he dit moltes vegades, és més difícil tractar o entrevistar un jugador, per exemple, del filial del Mallorca bé que en Rafael Nadal. El filial del Mallorca no l'entrevistaràs. El tracte no té res a veure quan tu estàs davant d'una figura mundial com estàs un jugador de futbol pentura de segona divisió. Vaig mi escoltant com pugen cap a Saló de Plens, Maria Salom, president del Consell, i també Rafael Nadal, des d'avui fill predilecte de Mallorca. Sentint la colla de Jeremies i les dues personalitats que veiem abans són els macers que acompanyen aquesta pujada. Controles d'aquest tema, no? Bé, es considera que ha passat un plàning, com ha de ser. Hem de documentar la nostra obligació, no és vera? Tenim els protocolaris. Bueno, allà puja l'escala. Aquesta mirada de respecte. Se n'ha donat compte? Si puja l'escala d'un altre... Ell no, ell puja solemnament i mira. Mira el sòtil, mira a veure en on és, com és, aquí on està, no? I comencen els primers aplaudiments, David. Bueno, serà un... A més, fins i tot en llocs tan protocolaris com aquests, quan entra una persona com en Rafael... Poques vegades tret amb les Consell de Mallorca. Sí, no, segur, segur. Sí, jo no... Però ara veient en Rafael, no puc xerrar per ell, però estic segur per el que... Segueix. Per el que el pots conèixer. Està observador. Està observador. Per el que t'anava a dir, jo crec que ell ara mateix està valorant el que li està passant. Perquè ell segur que està pensant, ara Pentura, la il·lusió és diferent, però segur que diu, quan jo tenia 8 anys no m'hagués ni imaginat això. I ara Pentura ho està pensant i diu, això és molt important. I després aquesta expectació, o sigui, els polítics duen una setmana... Se li lluen a sa cara. Exacte, sí. Està molt feliç. Està tothom molt content i valora on està. Valora on està. I això crec que s'ha de tenir en compte. Un altre arribaria allà... Primer autògraf que firma, que no serà de res, Sí, vamos, avui té una hora baixa complicada, això sí que l'ha intentat controlar el protocol del Consell, però el tindrà difícil, no? Perquè tothom vol una foto amb en Rafael, tothom vol aquest autògraf, això si no surt coco amb una raqueta. I diu, me la puede firmar, saps què t'ho vull dir? Després hi haurà altra gent que diria, a més si pot venir un altre dia, un altre... S'han confirmat gairebé tots els batlles de Mallorca, vull dir, és un acte molt important, Ningú se vol perdre un acte amb en Rafael. És que ningú. Bé, va estar a veure l'altre dia la primera pedra. Més de 200 persones, Bueno, jo vull anar a Catalunya Sirè, que havia de venir a la ràdio, quan cada dia ens es tertúlia, bueno, s'ha excusat en que d'aquesta manera, perquè no volia fer tard i volia estar... Si llegim els llavis, està dient tot el temps gràcies, perquè tothom li està dient enhorabona. No, i hi ha un detall que ara ho hem vist, si rampellà, ho tornem a veure quan entri més a la sala, que és que hi ha tota la família. Quan hi ha tota la família, quan té pràcticament tota la família... Una Carme Planes amb una cara d'una empresari, presidenta, amb una cara de dir... Estic de vora en Rafael, no? La gent se posa dreta, David i Tomeu, Sí. És que jo me posaria dreta. No, només si posa a la xatia de París, no? Si no... Sí. És que moltes vegades no som conscients. I si quan tu vas, per exemple, ara en Tomeu comentava, la Felicia, que quan tu vas a Roland Garros, quan estàs allà a les grades, si jo m'ha passat estar allà, però no ho hauria passat moltíssimes més vegades, quan presenten el jugador, quan presenten en Rafael i a la pantalla gegant posen la fitxa, posa Manacó. Sí. Posa Manacó. Manacó. I dius, això és en Rafael Nadal, no? És a dir, no posa Espanya, no posa... És a dir, posa Manacó. És a dir, té claríssim de bones. En el món saben perfectament de bones. Qualsevol periodista internacional, qualsevol aficionat en el tenis, sap perfectament on està Manacó i on està Mallorca, gràcies a aquest... Sense cap dubte. Ni fotògrafo n'hi ha, però... S'haurà a la taula de la presidència del Consell de Bona Maria Salom, no? Ahà. Això té el seu... Just amb aquest bus del rei Felip, que és nou, a més. Ahà. Bueno, ara el problema és per les càmeres. Ara s'ha de recol·locar tothom. En uns minuts llegirà
la dreta, el conseller de presidència, el conseller de Mallorca, en Jaume Joan, l'argumentació de per què el Consell de Mallorca, amb unanimitat de tots els grups polítics, li ha concedit aquesta distinció de fill predilecte de Mallorca. S'ha tret un paperet, en Rafael, eh? Sí, sí, sí.